aquest és un malalt que no vol soroll. Per tant, es pren aquesta decisió en ple coneixement que era una estratègia que parlava amb el Banc d'Espanya i es fa perquè és que era la solució menys dolenta en aquells moments. I quan el malalt és contagiós, el silenci és el millor? Nosaltres ja parlàvem on teníem que parlar. Des de l'opacitat, t'entenc. No. Sí, jo parlava, que havien de parlar. Jo parlava amb el Ministeri, parlava al Banc d'Espanya, jo parlava on tenia que parlar. O sigui, m'està dient vostè que salven unes immobiliàries que entraven en procés concursal que finalment són salvades finalment també per recursos públics. És a dir, salvar a qui va provocar la crisi, les immobiliàries. No, en aquells moments encara no hi havia recursos públics. No, en el cicle de temps avui podem dir que van salvar unes immobiliàries que van ser salvades amb diners públics. És a dir, que s'han dedicat a salvar especuladors. No. Ens hem dedicat... No, sí. No. Ens hem dedicat a prendre unes decisions que intentaven no fer desaparèixer l'entitat que dirigíem. I això, en el temps, s'ha demostrat que aquells actius valen menys, però aquells i els que té qualsevol de les entitats avui no nacionalitzades en el seu balanç. Qualsevol. L'entitat que presidia ha desaparegut ja, i amb el decret de bancarització de caixes només l'informo per si no ho sap. Quan estima el cost públic de l'enfonsament de Catalunya Caixa? Quan pensa que serà finalment el valor? No tinc idea, jo sé el que hem posat fins ara. Ho dic, en quant estima que serà? No tinc idea. I el forat addicional que ha valorat vostè en 2.500 milions d'euros, a què és degut? Això és una estimació que vam fer, per tant, no... Aquesta estimació, en quins criteris es basa, sisplau? Bàsicament, en criteris de pèrdua esperada. És un criteri molt tècnic. Vostè té un llibre que es diu El gran horitzó, com aprofitar les oportunitats d'un món canviant. Sembla paradoxal, però vostè sap quin és el balanç humà o criminal de la seva gestió? Em podria dir quantes persones hi ha afectades per preferents i quantes famílies ha desnonat en els 7 anys que ha dirigit Caixa Catalunya? Vostè, que és el que presideix, m'ho pot dir el balanç humà? El coneix? Jo sé que hi ha hagut molt dolor. Em pot quantificar el dolor que ha generat Caixa Catalunya, sisplau? No el sap. El dolor és inquantificable. Doncs numèricament me'l pot quantificar quantes famílies desnonades en nom de la seva entitat i quants afectats per preferents, o no ho sap? Sí, clar, ho sé. Doncs m'ho pot dir, sisplau? 79.000 persones en preferents i desnonats en aquests moments no ho recordo. En el seu contracte inicial hi ha una clàusula que l'indemnitza per les pèrdues provocades per no poder continuar l'activitat anterior. En el mateix moment en què en aquell febrer i març, on marxa el senyor Loza i entra vostè, es comprometen fins a 30 milions d'euros en conjunt salarial, que és gairebé la meitat del pressupost de l'obra social. Va cobrar aquella indemnització? Amb quins motius? Què és el que perdia vostè deixant Caixa Manresa? No és una indemnització, simplement jo tenia... Literal, de contacte, indemnització per les pèrdues provocades per no poder continuar l'activitat anterior. Va cobrar aquesta indemnització i... Això té el contracte, vostè? Sí, tinc aquí. Era que li ensenyo. No, cap problema. Si no tinc cap problema... Està aquí, Consell d'Administració, 26 de març de 2008, representants d'iniciativa de Convergència al PSC de sindicats que voten a favor del seu contracte. I representants d'Ajuntaments, si vol dir amb els noms. No, que jo tinc cap inconvenient explicar-li. M'estranya que tingui aquest contracte, però vaja. Contra el silenci i transparència. Escolti, cap problema, no tinc cap problema, perquè vaig ser el primer transparent que va llegir totes les condicions del meu contracte, fins i tot això que vostè em diu ara, que era molt senzill. Jo tenia un acord amb Caixa de Manresa que no podia marxar fins a una determinada data, i si marxava perdia, no me'n recordo, 120.000 euros, no me'n recordo. I simplement... vaig dir, escolta, si voleu que marxi i voleu que vingui, abans d'aquesta data me'ls heu de pagar. Tan senzill com això. O sigui, entenc que va cobrar això? Sí. Hi ha algú dolent amb això? Sí, i tant que hi ha un problema. I tant, de sous estratosfèrics, d'estafes acumulades i de lladres que s'emporten diners de recursos públics i d'una estafa bancària acumulada. I amb això acabaré. Si no té l'opinió d'aquest grup, tindrà la del diccionari. Que defineix robatori, apoderament d'una cosa moble realitzada amb ànim de lucre i violentant o intimidant les persones o forçant les coses. Variant del delicte de furt, segona excepció. Lladre, el diccionari, persona que roba.
des de la CUP li traslladem que l'opinió d'aquest grup és que vostè és un lladre impune. Vostè, i no només vostè, efectivament, els polítics que també van alimentar la bombolla immobiliària i que li van posar el sou que va tenir. I li pregunto, qui la fa la paga? Última pregunta. En aquest país una persona pobra que roba un bolso a les Rambles està 2.720 dies a la presó de mitjana. Vostè ha dit que hi ha responsables i responsabilitats. Quin càstig haurien de tenir els que han enfonsat el sistema financer català? Anar-se'n de rositas, que no els hi passi res, pensions d'or, i torni la pensió, perquè li dic que també els moviments socials tenen un lema que es diu ni oblidem ni perdonem, i això no quedarà així. Permetrà que no contesti. D'acord. S'ha esgotat el temps.